Des del que som, l'esquerra verda, diferent i moderna, volem també representar i esdevenir el referent d'una altra Barcelona. La de la gent que s'implica per millorar els barris populars, la d'un teixit social exigent i constructiu, la dels creadors culturals, la dels moviments socials que exploren alternatives, la dels joves, la dels treballadors i les treballadores que no es resignen ni a l'atur ni a la precarietat, la de l'economia cooperativa i solidària, la Barcelona lluitadora i generosa. Aquesta Barcelona ha de saber que Iniciativa Verds Esquerra Unida és el seu instrument per avançar en el camí de les causes justes. El camí que separa encara avui la Barcelona que tenim i la que somiem. La ciutat que ens estimem i ens agrada, però que volem més humana i habitable. Els propers mesos hem de lliurar la batalla de les emocions, les actituds i els valors. Ens cal teixir un marc emocional mobilitzador d'esperances, que ens permeti buidar el territori del desànim i repoblar el de les il·lusions. Hem d'afrontar el futur des d'actituds de rebel·lia i creativitat, forjant capacitats per traduir l'inconformisme en optimisme, en acció transformadora. I hem d'arrelar les nostres propostes en el terreny dels valors, perquè sabem que a la política li cal, com mai, un procés d'enfortiment ètic. El nostre projecte consisteix a situar la transformació de Barcelona al bell mig de la vida quotidiana, una quotidianitat carregada de valors, on s'articulin la igualtat amb les diferències, l'autonomia amb lligams ambientals i comunitaris forts, la lluita i el compromís amb l'alegria i la confiança. Aquesta és la Barcelona per la qual us proposo treballar de valent i avançar junts, humana, habitable i compromesa, cuidadora i fraterna, autèntica i mestissa, lliure i creativa. Però aquesta ciutat només serà possible si agafem el destí en les nostres mans. I això vol dir més política. Més política contra les sortides individuals i la resignació. Més política contra els mercats i els mercaders. Però vol dir sobretot una política diferent, una nova política de proximitat. Ho diem sovint, a la desafecció global se suma a Barcelona una etapa de manca de sintonia entre les persones i el relat col·lectiu de ciutat, entre la nova quotidianitat de la gent i una política municipal amb dificultats per activar noves vibracions positives. Els nostres somnis per Barcelona només podran fer-se realitat si troben territoris emocionals per ser compartits. Una política de proximitat on arrelar i créixer, de la qual nosaltres, la gent d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, hem de ser referents actius i compromesos. Una nova política que sigui apassionada i serena alhora, que reconegui dificultats i aporti matisos, honesta, amb més dubtes que receptes, però valenta, arrelada en ideals i valors, que planti cara a les dificultats i a les injustícies, que no s'arronsi. Una política horitzontal i participativa, amb lideratges plurals i compartits, on els conflictes generin aprenentatges. Perquè hi ha moltes formes de lluitar per una ciutat millor, i és bo creuar experiències, teixir ponts de diàleg i construir noves aliances. Us en recordeu? Deien els zapatistes a Chiapas que cal lluitar per un món on hi càpiguen tots els mons. M'agradaria que la nostra coalició a Barcelona fos el referent d'una esperança on hi càpiguen totes les esperances. I sí, caldrà que siguem agosarats en les propostes d'aprofundiment democràtic. Algun dia haurem de plantejar unes regles del joc electoral del segle XXI, transferint molt més poder a la ciutadania. Haurem de primar al màxim la burocràcia municipal, per enfortir també al màxim els serveis de proximitat, estenent formes de gestió cívica i associativa, portadores de projectes arrelats als barris i amb vocació transformadora. I haurem d'enfortir els mecanismes de control social de les institucions, una política municipal més transparent, un ajuntament amb les parets de vidre. Fa 2 anys vaig assumir la presidència del grup municipal. Han estat intensos, carregats de projectes, de dubtes, de debats, de resultats, i plens, sobretot, de treball, d'aportacions il·lusionades i amables. Gràcies, moltes gràcies a totes les companyes i companys implicats a fer possible la construcció quotidiana dels nostres somnis. Ha valgut la pena i cal seguir a peu de carrer. Avui tenim una Barcelona on es viuen vides difícils, perquè la crisi global afecta els col·lectius més vulnerables, perquè en moltes decisions de l'Estat pesen més els mercats que els drets, i això acaba pesant com una llosa sobre la vida quotidiana de la gent. Però estic convençut també que moltes polítiques municipals han estat un factor potent d'inclusió, canvi ecològic, ampliació de llibertats i solidaritat. I en aquest camí,
la petjada verda i roja ha estat decisiva. Al llarg d'aquest temps he vist un col·lectiu de gent, a Iniciativa i a Esquerra Unida, en plena forma. Perquè el millor dels nostres projectes sou vosaltres, les persones que l'encarneu, perquè el doteu de capacitats, estils i actituds, les persones implicades a aportar granets de sorra, mirades i esforços per anar construint la Barcelona que volem. Venim d'un compromís antic i molt llarg. Disfrutem amb el que fem. Ens bull el cap d'il·lusions i projectes per tot el que hem de fer, des de la lluita i des del govern, amb un peu al carrer i l'altre a l'Ajuntament. I ara encara més. Venen moments per redoblar esforços. Venen moments de connectar i barrejar-nos amb la nostra Barcelona, la de la gent senzilla dels barris, la més dinàmica i creativa, la que lluita, participa i ho fa amb alegria, optimisme i confiança, la que ja ha deixat enrere projectes i formes esgotades, però que no vol de cap manera escoltar els cants de sirena de la dreta, perquè sap que porten cap al passat i cap a les injustícies. Per tot això necessitem una coalició més mobilitzada, més arrelada i més forta, per poder ser el referent d'aquesta altra Barcelona, per donar-li expressió política, perquè ens faci créixer i per fer-la créixer, perquè la Barcelona igualitària, responsable, sensible, generosa i oberta eviti l'espai concret dels fets, de la nova quotidianitat, sense deixar d'evitar mai el territori de les esperances. M'hi sento del tot compromès amb aquesta Barcelona i amb el nostre projecte i tinc molta confiança. Espero saber acollir les energies que m'expresseu cada dia i seguir treballant amb molta força al costat de totes i tots vosaltres. Moltes gràcies.